Sí, bona tarda. El dia 1 de març és el Dia Internacional de la Zero Discriminació. L'objectiu d'aquesta jornada és recordar que encara avui dia moltes persones viuen situacions de discriminació i estigmatització en l'àmbit educatiu, laboral, sanitari, social, institucional, del lleure, digital, als mitjans de comunicació i molts d'altres. I també és un dia per conscienciar la societat que la seva implicació és clau per detectar aquestes discriminacions i erradicar-les, perquè afecten a la convivència, suposen violacions de drets humans i tenen un impacte en la salut mental de les persones que les pateixen amb patologies com l'estrès, la por, el desànim, la ràbia, la depressió, l'angoixa, així com conseqüències negatives en el context familiar, social i laboral. La discriminació fa referència al tracte desfavorable, d'inferioritat, estereotipat o excloent que es dona a una persona o a un col·lectiu per raó de gènere, identitat de gènere, edat, raça, origen ètnic, orientació sexual, religió, llengua, discapacitat, condició mèdica, situació econòmica o qualsevol altre motiu. El dret a la no discriminació és un dret humà fonamental que implica que totes les persones rebin un tracte digne, sense coacció ni abús en la igualtat de condicions. La Llei 19/2020 de 30 de desembre d'Igualtat de Tracte i No Discriminació es va aprovar amb la voluntat d'establir el marc general de regulació per garantir el dret de totes les persones a viure amb dignitat, seguretat i autonomia, lliures d'explotació, de maltractaments i de tota mena de discriminació. La finalitat d'aquesta llei, com s'exposa a la moció, és evitar qualsevol de les formes de discriminació. El Dia Internacional de la Zero Discriminació és una oportunitat per reflexionar sobre on estem, la feina que s'ha fet i la que encara queda per fer. A l'article 3 d'aquesta llei s'estableix que les administracions públiques en l'àmbit de les seves competències han de vetllar per garantir el dret a la igualtat de tracte i la no discriminació en els àmbits a què fa referència aquesta llei. I la nostra moció es refereix a l'àmbit de les competències d'aquest Ajuntament, a mesures d'acció positiva, de foment de la participació ciutadana, de planificació i de sensibilització i difusió que es poden adoptar per garantir la igualtat de tracte i la no discriminació. És molta la feina que s'ha fet des de Cornellà, en molts àmbits, i amb aquesta moció demanem que se segueixi fent i que s'acceptin diversos punts de millora. Proposem que aquest Ajuntament participi en la commemoració del Dia Internacional de la Zero Discriminació i que se'n faci difusió i es posi en valor aquesta data i el compromís i voluntat d'assolir-la com han fet altres administracions de diferents àmbits. La rumorologia i la desinformació que difonen l'odi justifiquen la desigualtat i el racisme. Són també i sobretot una vulneració de drets humans a la qual cal fer front des de tots els àmbits per tal d'erradicar-los. Proposem que es creïn espais de reflexió oberts i participatius sobre els prejudicis, la desinformació i els rumors per garantir la convivència, la cohesió social i evitar discriminacions. També demanem que es redacti un pla antirumors per combatre els prejudicis, l'estigmatització de col·lectius i la normalització i proliferació de discursos d'odi amb la col·laboració i complicitat d'associacions i entitats socials de la ciutat. En el punt quart demanem que es continuï desplegant el quart pla director de polítiques d'igualtat i el primer pla local per la diversitat sexual i de gènere. També proposem realitzar campanyes contra l'edatisme, redactar un pla de treball per detectar i actuar contra les situacions de discriminació que pateixen les persones grans i redactar i aplicar un pla d'accessibilitat per detectar i reparar les situacions de discriminació que pateixen les persones amb discapacitat física, sensorial, intel·lectual o mental o altres tipus de diversitat funcional a Cornellà. Proposem que es facin campanyes informatives respecte als mecanismes de transmissió del VIH per erradicar la serofòbia i combatre la discriminació per l'aparença física, la grassofòbia i la pressió estètica, perquè són una forma de violència que ha de ser assenyalada perquè deixi de ser normalitzada i promoure l'acceptació de la diversitat corporal. També proposem no tolerar discursos d'odi que afecten la convivència, augmenten la polarització i poden derivar en discriminació o violació dels drets humans. I en aquest punt, tots els que ens diem progressistes ens hauríem de sentir interpel·lats i no mirar cap a un altre costat. Aquesta moció té la voluntat d'incidir també en les moltes coses que ens uneixen a les persones malgrat les diferències, que són moltes més que les que ens separen, i també per recordar que sense igualtat no hi ha llibertat. Gràcies.
En primer lloc, agraïm que es comparteixi l'objectiu i el compromís per part del Partit Socialista i en Comú Podem. Nosaltres i també compartim que s'hagi de seguir desplegant la llei d'igualtat de tracte i no discriminació. Evidentment s'ha de seguir avançant també per part de la Generalitat. El que no compartim és algunes de les... no compartim l'esmena. Sempre hem dit que estem a favor d'exigir o demanar a la Generalitat el que li pertoqui a la nostra ciutat i també a l'administració que sigui competent, com un millor finançament i la fi d'un espoli fiscal que ens ofega a tots els catalans i que ens priva d'uns recursos i oportunitats que necessitem, també en l'àmbit de l'educació i també per desplegar lleis com aquestes. No compartim que la solució a tots els mals sigui demanar més recursos econòmics a la Generalitat, perquè encara que sigui un mantra que es va repetint ple darrere ple, hi ha actuacions que són competència d'aquest Ajuntament. La nostra moció estava presentada en el marc d'una col·laboració que està prevista a la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació i també està centrada en el marc de les competències d'aquest Ajuntament i actuacions positives i de sensibilització. D'altra banda, no compartim tampoc que es parli textualment de continuar treballant des de la nostra ciutat en la mateixa línia, perquè totes les administracions públiques, inclosa aquesta, haurien d'estar obertes a la recerca d'una major participació de la ciutadania i a la creació de més espais de reflexió, en aquest cas per combatre els prejudicis, la desinformació i els rumors per garantir la convivència, la cohesió social i evitar discriminacions. I sobretot perquè es dona a entendre que no existeixen discriminacions a la nostra ciutat, com han entès algunes formacions polítiques, i que tot s'està fent bé, quan és evident que, com a totes les administracions, hi ha molt de marge de millora. Mirar cap a un altre costat, no fer actuacions que considerem necessàries, no és la solució amb la que nosaltres defensem. Tampoc compartim que s'hagi suprimit la nostra proposta de redactar un pla antirumors per combatre els prejudicis, els estereotips i l'estigmatització de col·lectius. Aquest punt de la nostra moció volia fomentar una major complicitat amb les associacions i entitats de la nostra ciutat, que creiem que és essencial i que la posem molt en valor. Tampoc compartim que se suprimeixi el punt 9, que parla de no tolerar discursos d'odi que afecten a la convivència, augmenten la polarització i poden derivar en discriminació, violació de drets humans i també en delictes d'odi que converteixen en subjectes de discursos de la por a les persones refugiades, immigrants, racialitzades, gitanes o del col·lectiu LGTBI, un punt que es fa molt necessari quan s'escolten segons quines coses en aquest ple. I acabem recordant que el dia 1 de març és un dia per conscienciar a la societat que la seva implicació és clau per detectar discriminacions i erradicar-les. És un dia per recordar que les discriminacions estan lligades a vulneracions de drets humans i drets fonamentals, per reflexionar sobre l'impacte que tenen les discriminacions en la convivència, la salut mental i en el context familiar, social i laboral. I la intenció, com en altres lluites compartides, és que aquesta sigui present els 365 dies de l'any i en totes les polítiques i actuacions que es duen a terme. Gràcies.